aquesta sessió de formació organitzada pel Centre d'Estudis Jurídics. Jo sóc Jordi Llopart, director de l'àrea de Digital Skills de GESEM i TrainingSight. I bé, us volia donar la benvinguda doncs, en aquesta jornada, o aquesta jornada express de formació. Com ja sabeu, la sessió d'avui forma part d'un conjunt de 5 píndoles formatives enfocades a com transitar doncs, cap al teletreball amb èxit. Sí? Nosaltres l'hem anomenat la ruta dels 5 dies i l'enfocament és el següent. Ahir vam fer una primera càpsula més enfocada a temes més emocionals, que sobretot tots coneguéssiu doncs, hàbits saludables, formes d'organitzar-se. Això continuarà al llarg d'aquests dies i acabarem doncs, a la sessió 5 també amb com crear el nostre pla de treball. Però us volia presentar sobretot la càpsula d'avui. Es tracta d'una sessió ja enfocada, en aquest cas, doncs, a les eines més aplicacions més tecnològiques que teniu al vostre abast, en aquest cas doncs, a Microsoft 365. I concretament avui parlarem i farem alguna simulació, una part força instruccional, sobre una aplicació que és Microsoft Teams, que és, podríem dir, com de tot el paquet d'aplicacions que teniu disponibles, dins de l'ecosistema d'aplicacions de Microsoft 365, Teams és com l'eix vertebrador, no? És l'aplicació que permet integrar i dona sentit a tot el que és el treball col·laboratiu i en línia. Es tracta d'una aplicació on us permetrà doncs, de forma molt fàcil doncs, poder interactuar amb els vostres equips, tot el que fa referència al treball col·laboratiu, la possibilitat de crear videoconferències, poder parlar, interactuar doncs, amb els vostres companys. I aquesta és l'eina que treballarem aquest matí. Això demà i passat demà, doncs, bueno, les tres properes sessions, dilluns, dimarts, continuarem amb altres càpsules d'aquest tipus. I bé, només comentar-vos que la sessió d'avui doncs, ens acompanyarà en aquest cas doncs, Maite Aldomà, que dirigirà la sessió. Alguns ja la coneixeu perquè és una docent doncs, que fa formació en presencial al Centre d'Estudis Jurídics. I també ens acompanyarà Patricio Fernández, doncs, que també donarà suport, sobretot doncs, al xat, dubtes, preguntes que vagin sortint. Bon dia, Maite, bon dia, Pat. Sí, veig que ja esteu a punt. Bon dia. Doncs us dono pas a vosaltres. Doncs us dono pas, si us sembla, i moltes gràcies a tots per assistir a aquesta sessió. Crec que tenim força audiència, la veritat. He vist que pràcticament tenim 100 persones connectades. Donar-vos les gràcies pel vostre temps. Espero que sigui molt profitós i endavant amb la sessió. Moltes gràcies, Maite. Endavant. Molt bé. Molt bé. Perfecte, doncs ens acompanyarà, com dèiem, el Pat estarà més pendent del que seria el xat i així poder anar donant resposta més o menys immediata amb aquelles cosetes doncs, que ens vagin sorgint, d'acord? Bé, passo doncs al que seria a compartir el que és la pantalla per començar, correcte, i qualsevol coseta anem fent, Vinga. Com deia una mica el Jordi, comencem per el que és el Teams. Val? Per on comencem? És a dir, d'alguna manera, com entrar? El primer que hauríem de fer seria accedir a el que seria el portal .office.com, val? Que és l'espai en el qual doncs, un cop hi accedeixo i depenent d'on hi accedeixi doncs, em demanarà el que són les credencials. A partir d'aquí introdueixo el que és el meu compte corporatiu i accedirem a aquest espai on veiem realment doncs, totes les aplicacions de l'Office 365. Correcte? Comentar també que la major part de les aplicacions doncs, tenen, diguem-ne que les podem treballar o bé a nivell online o bé a nivell d'escriptori. Què vol dir això? Això el que implica és, per exemple, un Outlook, un OneDrive, les aplicacions d'Office, el Teams, val? El Notebook, el OneNote, etc. Doncs són aplicacions que o bé les puc treballar des de l'aplicació web, per tant, estic treballant amb elles via online, o bé des de l'aplicació de l'escriptori. Per tant, estaria treballant amb elles de manera local. Evidentment i òbviament són totalment compatibles una amb l'altra, no hi ha cap problema i es pot treballar de manera indistinta, igual que es pugui treballar doncs, des de les apps del mòbil. Va? Dit això,
Nosaltres centrem avui en aquesta píndola d'avui amb el que seria el Teams, tal com comentàvem. En el Teams accedim, val? Fixeu-vos que segueixo via online, eh? És a dir, estic a la pàgina web, per tant, doncs el que estarem fent és em centraré directament en el que és l'aplicació web. Comentar cosetes des d'aquí. El Teams és el centre de treball, és a dir, és l'eix vertebrador des d'on podem comunicar-nos amb les altres persones, amb el meu equip, penjar fitxers, compartir, treballar de manera col·laborativa, coeditar amb arxius, agendar fins i tot sessions de videoconferència, és a dir, és l'espai des d'on nosaltres ens permet d'alguna manera fer aquesta comunicació, ja sigui de manera individualitzada amb un xat via persones o bé doncs, des del que seria amb un equip de treball. Val? Sí? Tenim un segon, tot va bé? Perfecte, sí? Val, molt bé, és que pensava que hi havia algun problema. Genial. Aleshores, comentar. De la part de Teams hi haurà tres apartats o tres espais principals que seran una mica els principals que treballarem. Eh? Per un costat, la part del chat, per un altre costat, la part dels equips i per un altre costat, la part del calendari. Val? Comencem pel chat. Si parlem de que Teams és una eina que ens permet doncs, una comunicació ràpida, directa, amb persones o bé amb el meu equip de treball, l'opció del chat el que em permet és aquesta comunicació ràpida, instantània. És a dir, per fer comentaris amb una rapidesa, també cercant d'alguna manera una resposta ràpida. Val? En principi... S'ha tallat? Ah. Anem bé, eh? Maite, perdona. Mana, Maite? Digue'm. Sí? Sí, si pots pujar una mica el volum o el micro, que algú es queixa que no arriben a sentir bé. Disculpa. Ara em sentiu millor? Ara? Ara, bé? Ara millor? Comenten que sí, que ara perfecte. Val, perfecte, eh? Perdoneu, és que em van sortint missatges i a gràcies, vegades gràcies. Si vaig veient... Gràcies a vosaltres. Vinga. Doncs, aquí. Molt bé. Aleshores... El que dèiem, l'opció chat per què em servirà? Em serveix per fer aquests missatges més instantanis, més ràpids. D'alguna manera es busca aquesta immediatesa en la comunicació, no? Vindria a ser, salvant les distàncies, com un WhatsApp. És a dir, es tractaria doncs, d'iniciar converses de manera ràpida, de, escolta, em falta aquest arxiu, o bé, quedem 5 minuts davant de la porta del client, o bé, és a dir, comentaris, accions que d'alguna manera no calen un correu electrònic, val? És a dir, es busca aquella immediatesa. Aleshores, fixeu-vos, la manera de treballar és fàcil i senzilla. Jo, per exemple, vull cercar doncs, amb la persona amb la qui vull parlar, amb la qui vull iniciar la conversa, em situo a la part superior, veieu? Faig això de les rodonetes, espero que es vegi millor perquè així tothom vagi veient on estic, eh? A la part superior. I si jo dic, doncs vull conversar amb el Pat, amb el Patricio, doncs jo el cerco a la part superior i el busco com a usuari. Fixeu-vos que automàticament el sistema, que és el que em fa, com que jo amb el Patricio, amb el meu company, ja hi he parlat, per tant ja tinc xats, un xat iniciat amb ell, doncs em porta directament. Si estigués cercant una persona doncs, amb la qual no hi he parlat mai, m'obriria un xat nou. Val? Llavors, aquí la manera de treballar és fàcil. A la part inferior, que és el que faig? Vaig escrivint, val? Cal comentar les accions, per exemple. Llavors, és com si estigués fent, veieu, com una mena de WhatsApp, és a dir, estic parlant de manera ràpida, directa, i ell aleshores doncs, li salta el que seria un avís en forma de notificació o bé, depenent una mica de com estigui configurat el Teams, i aleshores ell doncs, em pot anar responent. Veieu, doncs ell em diu bon dia, Maite. Per tant, això és una acció ràpida, senzilla, no té més. Què més? En aquest xat, què podríem fer? Doncs podríem, per exemple, afegir una persona. Una cosa és que jo parli de manera individualitzada amb algú, però que diguem, escolta'm, doncs necessito afegir una altra persona a la conversa. Com ho faré? A la part superior dreta, fixeu-vos aquí, val? Des d'aquí, jo el que puc és afegir una altra persona. Per exemple, en aquest cas, doncs puc afegir a la Mariana, és una altra companya. En el moment en què l'afegiré, fixeu-vos, afegeix, i aleshores automàticament què em fa el sistema?
dins de l'apartat de chat, que és allà on estic jo, em genera un nou espai de chat, és a dir, una nova conversa de chat. Fixeu-vos que la part superior que m'està dient que ara ja hi som la Mariana i el Patricio, d'acord? Per tant, des de, en aquest moment doncs, podem posar hola Mariana, li estic escrivint amb ella, i amb ella també li apareixerà el que seria, en el seu chat se li obrirà. I automàticament ella també, si estigués ara connectada, doncs ens podria contestar, al igual que ho està al pad. Correcte? Per tant, fixeu-vos que acabo de partir de parlar amb una conversa privada, entre cometes, doncs, amb el Patricio, i acabo de generar, com que he inclòs una nova persona, doncs un chat, una conversa de chat amb tres persones. Són tres persones. Val? I així podria anar afegint. En el moment que jo necessiti afegir més persones, ho faria des d'aquesta part superior dreta. Val? Què més? Fixeu-vos que el Pat em va parlant, em va mencionant. Les mencions, això parlarem després en la vessant dels equips, però les mencions és perquè dins d'una conversa ens podem mencionar, és a dir, podem d'alguna manera doncs, establir determinades accions amb les quals jo digui, escolta, necessito l'arxiu del Pat i menciono el Pat per poder fer les despeses trimestrals, per dir quelcom, no? Doncs d'alguna manera això són mencions i em anirà sortint. Bé, i després ho parlaré perquè també quan es menciona doncs, algú també surt a la part d'activitat. Ho comento després. Seguim. Què més? A partir d'aquí, fixeu-vos que estic en aquest xat de conversa i puc fins i tot a la part superior, quan tinc diverses persones, aquí és fàcil perquè en tinc dos, però si afegís més persones, doncs realment al poder veure-les totes puc batejar el grup. Val? És a dir, en aquest cas puc batejar el grup o la conversa del xat. Llavors, aquí podríem posar doncs, grup CGF, per exemple, val? I deso. I fixeu-vos que també, d'alguna manera, és una forma més ràpida de poder accedir amb ell. Val? Què més cosetes podem fer? En aquest mateix grup que estic aquí, en aquest mateix chat, puc, per exemple, doncs, adjuntar arxius. Quantes vegades no ens ha passat que diem, ostres, necessitem, en aquest cas, estar parlant diverses persones, una, dues, les que siguin, d'un mateix arxiu, perquè l'hem de comentar, perquè l'hem d'editar, val? Doncs d'alguna manera, com puc adjuntar? Fixeu-vos, a la part inferior, aquí on tinc el cursor, en el fer-hi clic, fixeu-vos, puc o bé pujar un arxiu des del meu ordinador, per tant, des de local, o bé des del meu OneDrive, és a dir, sabem que cadascú de nosaltres tenim un repositori, és a dir, un espai al núvol corporatiu, anomenat OneDrive. Aleshores, aquest és personal. En aquest cas, si jo accedeixo al OneDrive, què és el que em va buscar el sistema? Em va buscar els meus arxius, les meves carpetes i els meus arxius que jo tinc en el meu OneDrive, correcte? Llavors, jo en aquest cas, doncs, per exemple, imagineu doncs, que pugui dir, doncs m'interessa compartir doncs, aquesta presentació. Doncs jo la trio i li diré, doncs, comparteix. Fixeu-vos que el que em farà el sistema és, jo puc escriure el text, aquí indico l'arxiu de treball, val? Per exemple. Vinga, i a la que ho enviï, què tindran, què veuen les persones del meu chat? Doncs el que estaran veient és l'arxiu, que el poden obrir des d'aquí, tranquil·lament. Jo fixeu-vos que el puc obrir, puc venir aquí i el puc obrir, val? I aquí està, correcte, per tant jo puc anar passant i podem anar treballant tots. O bé, el que podem fer també és aquests arxius que, en els quals treballem en un chat, on van a parar d'alguna manera, jo diria, fixeu-vos que si la conversa és molt llarga, aquests arxius es van perdent en l'historial, és a dir, hauria d'anar molt endarrere. Aleshores, l'espai on estan és en la pestanya fitxers, en aquesta pestanya que tinc superior. Aleshores, des d'aquí, què és el que fa el sistema? Em va col·locant tots aquells arxius que entre els membres d'aquest chat anem compartint, és a dir, anem pujant, correcte? Per tant, és una manera fàcil i senzilla doncs, de poder accedir a aquesta informació. A la part superior tinc el chat, tornaria a el que serien les converses i a la part de fitxers doncs, em va visualitzant tots els arxius. Fixeu-vos en aquest cas, puc tornar a compartir, torno a pujar des del OneDrive, val? I aleshores accediré, doncs, per exemple, a aquest arxiu i aquest el torno a compartir. Val? I aleshores, des d'aquí estant, doncs, el que puc fer és l'envio. I fixeu-vos, ja tinc el segon. Correcte? Per tant, des de la pestanya fitxers, fixeu-vos que ara ja en tinc dos. Són els dos arxius que
Diu qui els ha compartit, és a dir, qui els ha enviat, i si el Pat hagués enviat un altre, doncs es posarien aquí, i si la Mariana també n'hagués enviat un altre, doncs també es posarien aquí. Per tant, és una manera ràpida de poder accedir a la informació. Jo des d'aquí, doncs vinga, puc obrir, i tots els membres d'aquest xat podríem estar editant i treballant sobre aquest arxiu. Val? Per tant, és una manera fàcil i ràpida, fixeu-vos que tinc la simulació del que seria el Word, perquè l'estic editant, dins del meu entorn de Teams. Important això, dins del que seria l'entorn de Teams. Correcte? Molt bé. Surto d'aquí. Som-hi i segueixo en el xat. Val? Molt bé. Fixeu-vos que en els xats, a la part esquerra, a la part esquerra en aquesta columna, correcte, fixeu-vos que a mesura que em van entrant missatges, això també dependrà de com estigui configurat el Teams, no? Però a mesura que van entrant missatges, se'm van posant en negreta tot allò que vol dir que tinc pendent de llegir, d'acord? És a dir, en aquest cas, aquí em posa Equip Gessen i el tinc en negretes. Per tant, el que m'està dient és de que algú, d'alguna manera, doncs, ha dit quelcom i jo encara no ho he visionat, val? I fixeu-vos que també, doncs, veuria a l'1, sí? En aquest cas, veig que el Pat també m'està fent moviment. I fixeu-vos que ell, en aquest cas, doncs què ens ha fet? Ens ha penjat aquests dos arxius. Aleshores, veieu que jo estem visionant que em diu qui l'ha enviat, per tant, el Patricio l'ha compartit, aquests dos, i jo he compartit aquests altres dos. Val? El fet de que treballem amb els arxius quan els pengem en aquests xats, hem de tenir molt present que quan comparteixo és el mateix, és a dir, els arxius els té cadascú en el seu OneDrive, en aquest cas, en el xat. És a dir, jo tinc els meus en el meu OneDrive i el Pat té els seus. Però què és el que hem fet? Al pujar-los en aquest espai és com si haguéssim anat al OneDrive i l'haguéssim compartit. Val? Per tant, no deixa de que, això ho veurem a la sessió de demà, aquests arxius que nosaltres hem posat a l'abast d'aquest equip de gent, d'aquesta conversa de xat, doncs el que estem fent és els meus arxius del meu OneDrive els he compartit amb el Pat i amb la Mariana. És com si m'hagués anat al OneDrive i ho hagués fet. Doncs, per tant, el Teams ja m'ho fa. En el moment en què jo el penjo des d'aquí, doncs ja ho tinc. Val? Bé, una mica el xat seria això, no té pas massa més. En el moment en què jo vulgui també trucar amb algú o parlar amb algú en videoconferència, aquí a la part superior tindria a la videoconferència o bé per fer la trucada. Val? I això seria la trucada directa o bé amb aquest equip del xat o bé, si volgués, directament amb el Pat, doncs fixeu-vos que aleshores jo en el moment en què cliqués aquí, doncs entraria en comunicació directa amb ell només. Val? Per tant, és una manera ràpida, senzilla, de comunicar-nos amb les persones o amb el meu entorn. Val? Anem a l'apartat d'equips. Què són els equips? Vinga. La diferència amb els equips d'un equip amb un xat principalment és un equip s'ha de crear, la idea és crear un equip quan tinc una projecció a mig plaç o a llarg plaç. Què vull dir amb això? És a dir, quan tenim un projecte entre mans, quan tenim doncs, un tema entre mans en el qual hi ha d'haver comunicació amb els membres, amb membres molt concrets de l'equip, quan hem de compartir arxius, quan hem de treballar en línia o coeditant amb arxius amb persones del meu equip, quan d'alguna manera doncs, el que vull és agendar o crear sessions de videoconferència i que allò em quedi enregistrat en algun lloc, val? Per tant, un equip vindria a ser un espai on es genera per temàtica, per concepte, per una mica el criteri que es vulgui utilitzar i en el qual doncs, s'aniran emmagatzemant tots aquests arxius, totes aquestes sessions de videoconferència, tot allò, les converses, val? I tot això queda gravat, queda en algun espai. Aleshores, d'alguna manera, és un lloc en el qual doncs, queda emmagatzemada tota la informació. És una mica per evitar també el fet de, a vegades, quan rebem molts correus, i ara rebo un correu doncs, pel correu electrònic, ara pel WhatsApp, ara pel Teams, ara pel no sé què, doncs, d'alguna manera, el que em permet això és concentrar tota la informació, tota la comunicació que hi hagi en un mateix espai. Val? Anem a veure com crear-lo. La idea, jo ara en crearé un, però també el concepte és que no tothom comencem a generar equips, sinó d'alguna manera qui crea l'equip seria l'iniciador o el cap de projecte o aquella persona que serà la responsable del projecte en si. Aleshores, fixeu-vos que aquí a l'esquerra jo tinc diferents
diferents equips, correcte, i en cadascun d'ells doncs, són els que jo hi participo, en els que estic. Val? Aleshores, a la part inferior, fixeu-vos, jo des d'aquí vaig a crear d'entrada un equip. Vaig a crear un equip, val? Això variarà, les pantalles que aneu veient varien una miqueta també en funció de lo que seria els rols, i tot això. Molt bé, vaig a posar aquí. El primer que em demanarà serà el nom de l'equip, la descripció i comentar també que els equips poden ser o bé privats o bé públics, val? O bé privats o bé públics. Privat, en principi, només el farem per a aquelles persones que nosaltres indiquem doncs, que hi poden accedir. Si és públic, doncs serà públic per tota l'organització. Des d'aquí li diré el següent, correcte, i el pas proper, doncs el que em demana és de dir, molt bé, quins són els membres que vols afegir al teu equip? Val? Doncs jo aquí, per exemple, afegiré doncs, el Patricio i afegirem, per exemple, a la Mariana. Val? Podria afegir-ne doncs, més, atenent una mica a la gent que ha d'intervenir en aquell projecte. Val? I afegirem. Correcte. Fixeu-vos també que en el moment en què jo els he afegit, aquí tinc el desplegable, val? Que em permet o bé que aquestes persones poden ser propietàries o membres. Què vol dir això? Quan es genera un equip hi ha tres rols, val? Podem definir tres rols. El rol de propietari o d'administrador, que seria la persona que genera l'equip, correcte? I en un equip hi poden haver més d'un propietari. I després tindríem el segon rol, que seria el rol del membre. El rol de membre correspon a tots els membres de la meva organització. I, en canvi, el rol convidat, que seria el tercer, és quan convido persones de fora de l'organització. Val? Bé, una miqueta doncs, perquè això també ens soni i que ho veiem. Val? Vinga, els deixo tal qual, li direm tanca i automàticament, amb una certa celeritat, doncs, què és el que fa el sistema? Em genera el que és el meu grup. El vaig a passar a la part superior, més que res perquè sigui més fàcil. Val? Fixeu-vos, el tinc aquí dalt, i la resta doncs, els contrari. El tinc aquí dalt. Aleshores, fixeu-vos, quan he creat el grup, què és el que em fa el sistema? Automàticament em genera un canal. Què són els canals? Els canals el que són és, d'alguna manera, com carpetes o com subespais dins de l'equip en el qual doncs, podem organitzar millor la informació. És a dir, podríem tenir aquesta organització, doncs podria fer-se en base a la temàtica, en base per unitats, per àrees, per conceptes, val? Podríem doncs, crear, fixeu-vos, doncs, nosaltres els que tenim aquí, doncs, administració, doncs, comunicació, fax, idees, materials, podria ser, com deia, doncs, també per unitats o àrees, atenent una mica el tipus de projecte pel qual generem l'equip. Aleshores, el que sí comentar que hi ha un canal que es genera per defecte, que és el canal general, que és on estem ara. Aleshores, fixeu-vos que aquí ja és per començar la conversa. Jo des d'aquí, doncs, iniciarem i podem començar a xerrar. Aleshores, fixeu-vos ja d'entrada, en el moment en què començo a parlar, iniciem aquesta conversa, fixeu-vos ja la diferència amb el xat. És a dir, jo des d'aquí ja hi ha un respon. Què vol dir això? Que a part de que jo pugui iniciar, cal afegir la documentació. Val? Per exemple, estic fent una altra. Veieu? Estic iniciant, acabo d'iniciar dos fils de conversa. Aleshores, això què implica? Que les persones del meu equip poden respondre o bé a la primera conversa que havia creat o bé a la segona. I aleshores, si sisplau, Pat, em poguessis respondre alguna coseta d'aquests dos. Aleshores, què és el que em fa això? Doncs que d'alguna manera em contrau totes les respostes amb aquell fil de conversa que li acabo de donar. Val? Veieu? Molt bé, Pat, gràcies. Aleshores, si jo, per exemple, amb el Pat doncs, li responc, veieu que jo acabo de respondre amb ell i aleshores el que estaria fent és, doncs, estem en directe, per exemple. Doncs jo el que faig és, veieu? Cal parlar. Val? Aleshores, fixeu-vos que aquí, en el que seria aquesta conversa, a la part inferior ja em diu dues respostes de l'usuari. Per tant, m'està dient que en aquest fil de conversa hi ha dues respostes. Si jo clico aquí, doncs es va veient el que va dient cadascun dels participants d'aquest equip. Val? S'entén una miqueta? Per tant, la diferència amb un xat, recordem, estava en el xat i jo des del xat anem parlant, com si fos un WhatsApp, igual. I en canvi, amb els equips, el que ja estem fent és iniciant aquests fils de conversa. Aleshores, podem anar creant.
que té també dins d'aquest canal, correcte, què més puc fer? Podem també esmentar algú. També és, una, és un tema molt interessant. Per què? Perquè en un moment donat doncs, podem posar per poder fer els pressupostos, per exemple, cal que, i ara jo vull esmentar el Patricio, perquè, per exemple, doncs, ell m'ha d'enviar doncs, una documentació. Doncs jo com puc fer per esmentar? Li posaré arroba, veieu? Es posa arroba, per poder fer els pressupostos cal que, i ara jo li posaré, en aquest cas, fixeu-vos que em surten els components del meu equip. Val? És a dir, si en aquest equip que he creat de CFG Formació fossin 7 persones, em sortirien les 7. Jo només hauria de triar a la persona, fixeu-vos que m'ho posa i automàticament l'envio. I aleshores, en el PAC, amb ell li haurà sortit ara un avís. Un avís i, a més, en l'activitat, conforme algú l'ha esmentat. Per tant, té alguna tasca, alguna acció a realitzar. Val? Si, Pat, em poguessis esmentar a mi, si us plau, també, i així també ho podria veure. Val? Ho podríem veure tots. Molt bé. Per tant, la manera de conversar des d'aquí baix, òbviament en aquesta icona no m'entretinc perquè una miqueta per la falta de temps, però des d'aquí doncs, jo puc aplicar format i fixeu-vos que la icona inferior em permet doncs, escriure en format si és que cal. Eh? Vull dir que això tampoc no té massa més. A partir d'aquí, podria també, des del que seria, si vull, mireu, veieu? Ara, per exemple, el PAD m'ha esmentat. Per tant, en aquí jo què estic veient? Doncs que tinc la roba a la part dreta i dins de l'activitat m'ha anat molt ràpid, però perquè se m'ha desmarcat, i aleshores el Patricio m'està dient, ei, el Patricio t'ha esmentat. En el moment que jo hi faci clic, automàticament m'hi portaria. Per tant, és una manera doncs, molt fàcil de poder accedir-hi. Val? Molt bé, fantàstic. Què més? Com dèiem, això dels canals, com crear un canal? Fàcil, val? Afegeix un canal i aquí podríem posar, doncs, per exemple, documentació. Només dir dels canals que poden ser també o bé estàndards o bé privats. És a dir, dins del meu equip privat que hem generat, puc crear un canal privat, si és que em convingués. Això què implica? Que només voldria afegir de les 7 persones del meu equip, per exemple, doncs només em voldria afegir dues o tres, perquè hem de parlar de temes doncs, que la resta de l'equip no cal que siguin assabentats. Doncs aleshores el faríem privat i la resta no veuria aquest canal. Val? Només és perquè ho sapigueu. Jo de moment el deixo en estàndard, afegeix i automàticament veureu que mostra el que és el canal. Per tant, per què em serviran els canals? Doncs per d'alguna manera organitzar-me i poder parlar dels temes, adjuntar arxius o bé parlar o crear sessions de videoconferència de manera més o menys ordenada dins del que seria el meu equip. Val? Continuo general. Val? Què més? Ah, perfecte, el Pat em fa l'apreciació de que la nova versió de Teams Online no cal ni posar roba. És cert, eh? Si us hi heu fixat abans, quan jo he posat el Patricio, només posar Patricio amb la roba doncs no calia. Però una mica ho explico perquè a vegades, com que ens posa a posar la roba, doncs molta gent em pregunta i de dir, i això per què serveix? Doncs bé, només és per comentar-ho. Perfecte. Què més? Anem a veure ara com compartir. És a dir, si hem vist abans com compartir arxius, ara anem a veure també com compartir arxius des de l'equip. Val? Aquí fixeu-vos la manera de compartir, la mateixa icona inferior, i farem un clic en aquí. Val? Fixeu-vos que aquí la cosa canvia una miqueta. És a dir, puc pujar des del meu ordinador, puc compartir des del meu OneDrive i alhora també podria compartir arxius que tinc en altres equips i o en altres canals. Correcte? Per tant, això és altament interessant. Vaig a compartir del meu OneDrive, també perquè veieu una mica la manera de fer-ho. I fixeu-vos que des d'aquí doncs, me'n vaig a l'apartat de cursos, per exemple, i vaig a compartir doncs, aquest doc. Fixeu-vos que ara ja aquesta opció de la part inferior em canvia. Si abans en el xat em posava comparteix, per tant, volia dir, com hem comentat, que des del meu OneDrive estava compartint un arxiu amb el Pat o amb la Mariana, correcte? Ara ja m'està dient pujar una còpia. Què implica això? Que el que estic fent és, estic desvinculant el meu arxiu que tinc en el meu OneDrive i em fa una còpia per posar-lo a disposició del meu equip de treball. Veieu? Aleshores, un cop ha pujat, val?
i l'enviem. Aleshores, Maite el demana aquest cas, doncs a tal hora el que ha fet és ha penjat aquest arxiu. Per tant, aquest arxiu ara no està, o sigui, està desvinculat del meu arxiu del meu OneDrive. Val? El mateix d'abans, al igual que el xat, on van a parar aquests arxius? Tenim un espai comú pel meu equip, en aquest cas, recordem que estem en aquest equip, tenim aquest espai, per tant, a fitxers, que el que em permetrà és visualitzar tots aquells arxius que tot el meu equip o totes les persones que integren l'equip doncs anem pujant, val? I és una manera ràpida i fàcil de poder-hi entrar, val? Correcte? Per tant, el funcionament seria el mateix, podríem respondre sobre això, val? Això una miqueta que veieu que la filosofia de treball és, doncs, va treballant per fils de conversa. Des dels fitxers, què més podem fer també? Interessantíssim. Podria, a banda de puc crear directament des d'aquí, val? Podríem doncs, crear un Word, un Excel, un PowerPoint, val? Podríem crear carpetes, podríem pujar arxius directament des d'aquí, val? Bé, ho podem treballar tant des de publicacions com des de fitxers. Però una altra opció interessant és poder coeditar, treballar en línia. Imagineu doncs, que estem en aquest equip i el Pat ara en aquest moment doncs, diem, escolta, hem d'anar a treballar, hem de fer modificacions sobre aquest arxiu. Doncs fixeu-vos, ara l'obrim, si el Pat també me l'obre, si us plau. En aquest cas, fixeu-vos que estem en aquest arxiu, val? Doncs en el moment en què els membres del meu equip hi siguin també, podem estar tots treballant alhora, val? Fixeu-vos que jo puc estar treballant en aquí. El Pat no sé si se'n pot entrar. Bé, no passa res, eh? Però si no, la idea seria que des d'aquí mateix tots els membres de l'equip estaríem editant. Fixeu-vos, ja el tenim al Pat. Veieu? Llavors m'està dient que el Pat està a la pàgina 1. Fantàstic. Si Pat em pots fer algun canvi, si us plau, i així ho veiem entre tots. Val? I fixeu-vos, mentre el Pat va escrivint també, jo a baix a mà dreta tinc el que seria la conversa, val? És a dir, jo puc establir, podem estar treballant i podem anar conversant també. Una cosa és que estem en sessió de videoconferència, per exemple, que seria fantàstic, o bé hi pot haver gent doncs, que no tingui el vídeo i aleshores que no pugui parlar o no tingui el micro. Aleshores, des d'aquí doncs, podríem estar establint la conversa segons cal fer modificacions. Veieu? Sí? Fixeu-vos que aleshores tot això es va enregistrat i aleshores veieu, el Pat m'està dient doncs, que ell ja ha fet canvis al document, fantàstic, veieu? I estan aquí. Per tant, estem coeditant, estem treballant en línia els membres del meu equip amb aquest arxiu. I sempre dins de l'entorn de Teams, val? En el moment que ja estiguem, que diem, doncs molt bé, tanquem, fixeu-vos que puc tancar des de la part superior dreta i des d'aquí torno a l'espai on estàvem, és a dir, a l'espai d'equips, en el CFG Formació, i m'està dient doncs, que hi ha moviment, hi ha hagut activitat a general. Per tant, torno a publicacions i fixeu-vos ara com es mostra això. Val? M'està dient hi ha un arxiu, s'ha penjat un arxiu, val? I que hi ha tres respostes. Aleshores, en el moment en què les desplego, les expandim, fixeu-vos, el que havia comentat jo, el Pat que em comenta que ja ha fet canvis, que cal fer modificacions i anar a l'apartat 1. Per tant, fixeu-vos que queda tot com més acollit dins del que serien l'espai de converses. Li dono el reduir i des d'aquí doncs, podem d'alguna manera poder iniciar una nova conversa o seguir treballant. Fixeu-vos també un altre detallet, que en el moment en què jo hi ha hagut moviment i he tornat a accedir al canal general, ell em diu última lectura, correcte? Per tant, sempre hi haurà una pauta, un espai on em va dient, ei, d'aquí cap endarrere o cap amunt ja ho tens llegit i d'aquí cap avall és el que et faltaria llegir. En aquest cas, a documentació, veig que també hi ha moviment i a la que hi entri, doncs veieu, aleshores, ell el que em va fent, doncs, va fa els seus comentaris al Pad, fantàstic, vale? Molt bé, perfecte. Per tant, hem vist una miqueta els equips, com treballar amb els canals, d'acord? Com compartir la part inferior, doncs bé, per anar introduint icones, val? Bé, això una miqueta doncs, hi podríem anar treballant. Té més opcions, però una miqueta o anem més directes al gra per anar veient allò que creiem que pot ser més d'interès. Anem al tercer gran apartat que comentava també i que és molt útil de cara a Teams, que seria les sessions de videoconferència. Val? Podem crear, en principi, doncs, tres tipus de videoconferències. Per un costat, una sessió ràpida, instantània, d'allà.
Fixeu-vos que estic en el meu equip, en aquest canal, que podria estar en qualsevol altre canal, i des d'aquí li dic en aquesta icona que tinc a la part inferior, inicia una conversa ara, una reunió. Fixeu-vos el que em mostra. Em diu, voleu fer un assumpte? Doncs aquí li hauríem de dir, doncs, reunió, per exemple, urgent. Val? Hem de batejar la sala, sí? El nom de la reunió. I a partir d'aquí jo li diré, inicia la reunió ara. Fixeu-vos, estic intentant iniciar reunió i aleshores aquí a mà dreta, val? En el moment en què es vagi refrescant, doncs, veieu, ja hi tenim les persones que formen part del meu canal, del meu equip, correcte? Aleshores, jo ara no ho faré perquè si no igual doncs, se'm talla amb el que és la sessió que estem fent ara, però la idea seria, si jo d'aquest canal del meu equip només volgués parlar amb el Pat, fixeu-vos que aquí amb els tres puntets tinc l'opció de sol·licitar unir-se. Aleshores, jo si li dono aquí, el Pat rebria un correu electrònic i una notificació on se li dirà que la Maite li està demanant per poder unir-se en aquest mateix moment a fer una sessió de videoconferència. Val? Això seria una opció. En l'altra, fixeu-vos a la part central, què és el que hi ha? Doncs hi ha la càmera, que la puc activar, el micro, que es pot silenciar o no. Què més? Puc compartir el meu escriptori, les pantalles que jo tingui obertes i en els tres puntets aquí també tinc diferents opcions, des d'enregistrar la sessió, que això òbviament doncs, s'hauria de comentar abans d'iniciar l'enregistrament perquè tothom ho sabés, tot i que amb això en els assistents a la part superior també se'ls hi mostra un avís. Es podria doncs, anar prenent notes de la reunió a mesura que es va fer la sessió. Bé, doncs una miqueta que sapigueu les opcions que hi ha. Val? Què més? Mostrar la conversa. Si durant la sessió de videoconferència hi ha algú doncs, que tampoc no es pot connectar i té només pot escriure, doncs des d'aquí fixeu-vos que el que tenim doncs, és el xat de la reunió. I des d'aquí doncs, podríem anar escrivint i això també quedaria enregistrat com a formant part d'aquesta sessió que ara s'inicia. Val? Bé, és una miqueta la manera ràpida de crear una sessió de videoconferència en el mateix moment. Val? Jo ara tancaré, no li dic a ningú, i aleshores continuo en l'equip en l'equip de CC Formació. Fixeu-vos que, com que he iniciat la sessió des de general, em diu que la reunió s'ha creat aquí. Aleshores, el temps que ha durat, si hi haguessin hagut moviments que jo hagués parlat amb algú, doncs em sortiria tot aquí. Per tant, el que em fa el sistema és m'agrupa en fils de conversa les sessions de videoconferència, les converses, els arxius que vaig penjant, etc. Val? És una manera també molt, molt, molt fàcil d'anar veient i d'anar treballant. Molt bé, hem dit que hi havia tres maneres de crear una videoconferència. La primera seria aquesta, ràpida, val? Des de qualsevol canal, jo inicio des de la icona inferior. La següent, si me'n vaig al que seria el que seria el calendari, val? Des del calendari, que el tinc aquí, a la part esquerra, El que passa que no es veu tot sencer perquè us he ampliat perquè us sigui més fàcil de veure tothom. Aleshores, des del calendari, fixeu-vos que tindria què és el que em mostra. El calendari està lligat al calendari de l'Outlook personal de cadascú, d'acord? Aleshores, jo des d'aquí, si el que m'interessa doncs, és agendar una reunió, doncs des d'aquí triaria la data i la franja. Per exemple, que la vulgui fer ara. Això funciona igual que fer-ho des del que seria el calendari de l'Outlook, Igual. Aleshores, des d'aquí, podria posar doncs, una reunió, li posarem el títol, reunió planificada, correcte, 1. Sí? Aleshores, fixeu-vos, si jo volgués parlar amb algú, d'acord, concret, pot ser intern o extern de l'organització, doncs jo des d'aquí afegiria les persones i automàticament s'agenda i aquelles persones rebran un correu electrònic amb el qual també han de validar la sessió planificada, d'acord? És a dir, la reunió que es planifica. Per tant, si jo poso els assistents, estic planificant una reunió amb altres persones que no necessàriament han de ser del meu equip, Estic agendant una sessió de videoconferència amb altres persones. I, en canvi, fixeu-vos, si estic parlant de que jo la vull crear, aquesta sessió, la vull agendar amb el meu equip de treball, fixeu-vos aquí a la part aquesta que em posa afegeix un canal. Des d'aquí hi faríem un clic i què és el que em surt? Em surten tots els equips en els quals jo pertanyo. Aleshores, només em caldrà triar l'equip i el canal
A on vull que vagi a desar-se tota l'activitat un cop feta aquesta sessió de videoconferència. En aquest cas, per exemple, doncs, la posaré a documentació. Doncs fantàstic. Fixeu-vos que li estic indicant el nom de la reunió, li posaré la data, en quina hora de començar, val? I en quina hora de finalitzar, si és tot el dia o no. Posarem a la part inferior, doncs, l'ordre del dia, les dades que ens convinguin i automàticament, a més, li estic indicant en quin equip ha de pertànyer, ha de participar en aquesta sessió i, a més, en quin canal. A partir d'aquí, doncs, l'enviarem i fixeu-vos que em queda agendada, correcte? Aleshores, en aquest moment els altres l'han de validar igualment, val? Això, no, no, això funciona de la mateixa manera, però si us n'aneu en el calendari de l'Outlook, exactament igual, val? Vull dir, en el calendari de l'Outlook us sortiria. Aquí fixeu-vos que què és el que em surt si me'n vaig a documentació, reunió planificada, doncs per dijous dia 26 de març a les 10, correcte? Des d'on es pot accedir en aquesta reunió? Doncs hi podríem accedir des de, fixeu-vos, he tornat al calendari i ja em diu com que l'hora era a les 10 i ja són més de les 10, des d'aquí puc entrar, des del correu electrònic que hauré rebut i que han rebut els participants, també s'hi pot entrar. O bé, des d'equips també hi podrem entrar, val? Des d'aquí també. Per tant, jo ara perquè vegueu el procés, me'n vaig al calendari i me'n vaig a l'Honesty. I aleshores, en aquest moment, fixeu-vos, ja puc entrar, li diré uneix-m'hi ara i aleshores, en el moment en què ja entri, tindré les mateixes opcions que hem vist abans amb el que seria la reunió immediata, val? La sessió immediata. Sí? Bé, una miqueta a correcuita, val? Però amb això seria el que us volíem explicar del Teams. Principalment, diferenciar, faig una miqueta ja de resum, diferenciar el que seria el xat com un espai doncs, de conversa ràpida, de conversa més aviat instantània, on podem doncs, adjuntar arxius, editar els arxius, val? Fer trucades directes, val? Tant de videoconferència com trucades directes. Després tindríem l'espai dels equips, que aquí sí que ja seria més per treballar per projecte i on es generen els canals. Podem convidar, òbviament, a altres persones en el grup, un cop jo hi he afegit el Pat i la Mariana, però des d'aquí doncs, tot això és molt dinàmic i podríem doncs, afegir altres persones, podem crear més canals, podem fer aquestes reunions, tot queda enregistrat i amb cadascun dels canals que s'hagi fet. I, a més, doncs, també podem penjar els arxius i aquests arxius consultar-los, coeditar-los des del canal doncs, allà on s'hagin penjat. Val? En aquest cas, doncs, fixeu-vos que estic a general i aquí és on tinc el fitxer que havíem penjat abans. I finalment hem parlat també el que són les videoconferències, és a dir, com agendar reunions amb videoconferència, que ho podem fer de manera ràpida des de la part inferior, val? És a dir, aquí i ràpid d'allà, o bé des del calendari. Aleshores, des del calendari que mostra el meu calendari de l'Outlook, l'agendem i que tots, si puc indicar doncs, que vull parlar, agendo una reunió amb una persona en concret, per tant, faria clic en l'opció dels assistents que hi han d'haver, o bé, si l'indico al canal i l'equip, doncs automàticament no he d'indicar les persones, sinó que tot el meu equip està convocat en aquell canal amb aquella data i hora indicada. Molt bé, i 14, i 14. Jo crec que en principi amb això estaria tot. Què veurem demà? Una miqueta, què és el que veurem? Pat, anem bé per aquí, Jordi? Sí? Maite, perdona. Sí. Maite? Mana, mana. Sí, Sí, t'escolto. perdona, només volia fer tres comentaris a alguns dubtes que ara responem pel xat i que han quedat com més, diguem-ne, o més repetitius o considerava més important. Primer, que algú comentava el tema de compartir els fitxers, quan és pel xat, quan és per l'equip o canal. Jo Quan no és el sé. xat, el fitxer que compartim del OneDrive, els Val. canvis que algú faci al xat, els rebrem al nostre original. Quan és per l'equip dins d'un canal, es fa una còpia. Per tant, tot el que pugem a un canal queda desvinculat dels nostres originals. Tot el que pugi, sigui pel xat o sigui pel canal, quan pugem un fitxer, la Correcte. resta de membres poden accedir i fer canvis. Tots podem canviar i l'important, podem canviar-ho a la vegada. No necessitem que l'altre tanqui.
algo habitual de la xarxa és que intentis obrir un fitxer que algú t'ha compartit, perdó, que algú el té obert i que et digui espera't que l'altre tanqui per tu poder fer els canvis. Amb el Teams no caldrà esperar. Podem editar tota la vegada. D'acord? Després, algú comentava el tema de l'agenda. L'agenda del calendari del Teams i la de l'Outlook van sincronitzades. Quan algú ens envia una convocatòria de videoconferència de reunió, d'acord? Es fa això, no? Amb càmera. Quan es envia... Rebrem un correu, tothom que participi que està convidat, rebrà un correu i si li dona que ok, ja se li posarà la seva baixa Teams. D'acord? En el moment que nosaltres enviem rebem la convocatòria i li diem que sí, se'ns posarà la nostra agenda. Si no, quedarà com algú possible perquè encara no ho hem confirmat. D'acord? Com qualsevol convocatòria de reunió que rebem, doncs la podem confirmar o no. I per últim, el tema això, de tenir o no Teams, que algú comentava. El Teams nosaltres el necessitem per ser els disparadors, que dic jo, el primer que comença la iniciativa de muntar la reunió, de convocar l'equip, tot. Però si integrem dins de l'equip una altra persona que no tingui Teams, no passa res. Podrà seguir a la conferència, rebrà els correus igual, simplement que Microsoft posa a disposició d'aquells usuaris que no tenen la llicència del 365 un Teams gratuït, però clar, estarà més limitat quan accions. D'acord? Però jo podria integrar-me en un correu Gmail dins d'un equip vostre de justícia que vosaltres heu creat, participar a les videoconferències, tot. Simplement, potser no puc crear jo un canal, no puc iniciar una videoconferència perquè sóc un expert i tinc un temps limitat. D'acord? Llavors, aquestes són les tres coses importants de on van els fitxers i deixar clar que els canvis que qualsevol faci afecten a, diguem, a tothom els televisibles, el tema de l'agenda i el tema de la necessitat o no de tenir el Teams per la resta de l'equip de treball col·laboratiu. No? Per part meva, simplement volia comentar aquestes tres coses. Maite, ja està, us deixo... Perdona, hi ha algú que està... Doncs, Jordi, sí, gràcies, perdona, Pat. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Una miqueta. Veig que algú... Sí, està... anem una... És que només... Una cosa només. És que veig que algú demana com s'entra la pàgina web. Heu d'accedir a el que és el vostre navegador i posar portal.office.com. Portal.office.com. I us demanarà les credencials fins que ens apliquem. Primera vegada que hi accediu. O bé si ho esteu... D'acord? Molt bé. Gràcies a tots, eh? De veritat que ha estat un plaer i espero doncs, que us sigui útil i que a partir d'ara doncs, ja ho treballem. I demà més. Continua, Jordi, perdona. Molt bé. Sí. Bé, moltes gràcies. Només donar-vos les gràcies, Maite, sobretot per la sessió d'aquest matí, a Patricio pel suport en el xat, que he vist que estava superactiu, i al departament, al Centre d'Estudis Jurídics, per organitzar aquestes píndoles formatives. Jo únicament, doncs, convocar-vos demà a la mateixa hora. Demà, sí, crec que la píndola d'avui ha estat super profitosa, molt... Jo m'he enganxat, podria estar un parell o tres hores més, Maite, però no tenim temps. Demà continuarem, farem una sessió també amb la mateixa durada, amb un focus, posarem el focus sobretot amb el que seria doncs, la part d'edició avançada de documents Office. És a dir, com podeu treballar aquests documents dins d'aquest entorn col·laboratiu al núvol, i aquest serà una mica doncs, l'enfocament que li donarem. Sí? Per part nostra, doncs, donar per finalitzada la sessió d'avui, agrair-vos molt la vostra participació. Ha sigut un èxit. Crec que ens ha saltat el límit d'usuaris que teníem previst a la plataforma. Això també us ho volia comentar. Sembla que hem tingut algun petit problema perquè hi havia molta gent que volia accedir i hem tingut alguna limitació d'usuaris. Això intentarem resoldre-ho i de cara a properes convocatòries que potser s'organitzaran. I també comentar-vos, he vist en algun moment que parlàveu de si la píndola 1, aquestes píndoles, doncs en algun moment les tindríeu disponibles. Totes aquestes sessions s'estan gravant i crec que des del Centre d'Estudis Jurídics s'habilitarà un espai on les tindreu publicades. Només per finalitzar, també crec que us han habilitat una enquesta que teniu aquí a la part superior. Si fóssiu tan amables doncs, de donar-vos una miqueta de feedback, sobretot doncs, perquè per nosaltres també...
també és una experiència nova, no? I ens permet doncs, millorar doncs, amb alguns petits aspectes tècnics i doncs, a nivell de docència, si hi ha alguna cosa que hem de corregir. Per la resta, doncs, moltes gràcies a tots i ens veiem demà. Gràcies. Molt bé. Adéu-siau a tots. Gràcies. Fins demà a tothom.